Del llibre Animals d'hivern llegiré el poema Àrtic. Els animals poc comuns són éssers poètics i sovint aquàtics, transparències invidents. Qui ens podria consolar millor? Constrets a l'àmbit insòlid de la llibertat, respirem com ells i movem tentacles, extremitats que no sabem diferenciar dels cabells. Les cares lletges són un ensenyament i l'amor se circumscriu a les coses bones que ens van passar quan érem uns infants. I del llibre neutre llegiré Arbres. Alguns recorreguts a còpia del costum instauren un submón blindat de paisatge, un embaràs viscut a consciència des de dins, el toll de plenitud desproveït de sexe. El meu era el camí de casa a l'escola, l'escala de paret de Déu caiguda a terra, en un gest repetit d'amor, l'amor a un tren. I els arbres, llampants contra les masses obscenes de ciment, com breus recordatoris d'un lloc anterior, potser la pedra fèrtil, gestada en la foscor, sorgida en un esclat miraculós de llum. Encara hi visc allí, en aquell repel del meu passat que es nega a perdre contra l'ungla un vell combat. Els arbres solitaris són els únics que moren sense fer de cansament.